L'Ajuntament de Manresa ha iniciat aquesta setmana les obres i els treballs de millora de la urbanització del carrer del Vals, una de les joies del patrimoni turístic i històric del centre històric manresà. La intervenció que s'hi realitza consisteix en renovar les xarxes de servei existents i actualment obsoletes, com són el clavegueram, l'aigua, l'electricitat i les telecomunicacions. A més, també es millorarà l'accessibilitat del carrer i es preveu la renovació del paviment fet amb pedra de la Sénia i còdol de riu sobre llit de morter. Unes obres que s'ha previst que tinguin una durada de 5 mesos i que han provocat la instal·lació d'una caseta d'obres i contenidors de rues a la plaça Immaculada. El cost previst de les obres és de 359.273 euros, dels quals 210.813 els aporta l'Ajuntament de Manresa i 148.461 als fons europeus FEDER. L'última intervenció que es va fer al carrer del Vals, un vial medieval al centre històric de Manresa, va ser l'any 1987 per renovar part del paviment. Les portes que el tanquen i dotar-lo d'enllumenat públic. I l'any 2011 finalitzaven les obres de construcció del centre d'interpretació del carrer del Vals, punt d'atracció turística de la capital del Bages.